Hola, bon dia. El meu nom és Elena Ortells i he volgut utilitzar aquestes fotografies com a testimoni gràfic de la meva estada a la University of Cambridge. Aquesta estada va tindre lloc entre el 24 i el 29 d'abril de 2016 en el marc d'una missió docent Erasmus+. Durant aquest període vaig impartir per invitació una sèrie de conferències relacionades amb la importància del context social, històric, literari i cultural de, entre altres obres, A Narrative of the Captivity and Restoration of Mary Rowlandson i The House on Mango Street. A més, vaig ser convidada a participar en una panel discussion organitzada per un important centre de recerca a la universitat sobre la traducció d'obres de literatura infantil i juvenil i les seues aplicacions en el món editorial. A més, vaig participar en un simpòsium organitzat per la professora María des de la Faculty of Education de la mateixa universitat. Aquesta experiència ha estat una experiència meravellosa, molt enriquidora, no sols des del punt de vista acadèmic, sinó també des del punt de vista cultural, ja que la meva estada al Sydney Sussex College m'ha permès participar del que significa la vida acadèmica i el dia a dia d'un college. Espero que aquest vídeo, aquestes paraules, la meva experiència, servisquen per a animar a altres membres de la comunitat universitària a participar en esta convocatòria de missions docents. Moltes gràcies.